voldria en primer lloc donar la benvinguda a tots els que ens acompanyeu avui, molts dels que veniu habitualment i algun altre que potser veniu per primera vegada. Us animo a que seguiu venint perquè són sessions molt interessants. I una benvinguda i un agraïment molt especial al nostre bisbe auxiliar de la diòcesi de Barcelona, de l'Església de Barcelona, Monsenyor Sebastià d'Altabull, que estem molt contents que avui ens pugui acompanyar i se'ns pugui adreçar en aquest fòrum amb un tema tan propi del que dona raó de ser a molts de nosaltres, evidentment a tots els que d'alguna forma estem en la Fundació Pere Tarrés, a tots els que esteu en les entitats del tercer sector, sigui perquè hi sou des del compromís de la fe com des d'altres compromisos, d'altres conviccions. M'ha vingut a la memòria, com ja començo a ser grandet, jo recordo un llibre que vaig llegir que era jovenet, jo crec que era canonge, era teòleg andalús, que es deia González Ruiz. Un llibret que es deia Creer es comprometerse. I és un dels llibres, n'hi ha algun altre, però algun dels llibres que em va marcar fortament en el creixement de la meva vida personal i avui, al veure el tema que anàvem a tractar amb el bisbe d'Altabull, doncs m'ha vingut a la memòria. Res més, crec que es tracta de que escoltem en el ponent prèvia una presentació que farà el nostre amic i també assistent assidu d'algunes de les sessions d'aquest fòrum, el senyor Ignasi García Clavel. Gràcies, bona tarda. Agraït a la Fundació que m'hagi brindat la possibilitat de presentar el bisbe d'Altabull, bisbe i amic, i potser molt abans que bisbe, amic, de fa més de 40 anys, i ens va presentar el bisbe de Menorca, aleshores Miquel Moncades Noguera, més tard bisbe de Solsona. I des d'aleshores doncs, hem anat desenvolupant una relació i amistat personal. Per tant, per mi és fàcil de parlar d'una persona senzilla, preparada en molts àmbits, en el catequètic i molt especialment en el de la doctrina social de l'Església. Sebastià d'Altabull és llicenciat en Teologia Dogmàtica per la Facultat de Teologia de Catalunya, va ser professor i assessor religiós en diversos centres docents, però concretament a l'Institut de Ciutadella de Menorca i també en una escola, aleshores no era concertada, devia ser subvencionada, però hi va desenvolupar molta relació amb nois i noies de l'època, que avui són pares de família, i amb molts dels quals encara continua conservant una amistat. Encara que hagin abandonat la fe, el bisbe, l'amic, no els ha abandonat, perquè aquest és el seu tarannà. En el 72 que és l'any de l'ordenació, va ser delegat de joventut i després, més tard, del 95 al 2002, rector del seminari de Menorca. Rector a diverses parròquies, Sant Rafel de Ciutadella, la Mare de Déu del Roser, que és la parròquia de la Catedral, i Sant Francesc d'Assís, també a Ciutadella. L'any 89 va ser nomenat vicari general de la diòcesi de Menorca, responsabilitat que la va mantenir fins al 2002, i que a la vegada li va portar tracte amb diversos bisbes residencials o administradors apostòlics en la interinitat de canvi d'un bisbe amb un altre. Em sembla que són 5 en total que ha hagut, diríem, d'acompanyar, deixem-ho així, no? Després comença una etapa de 4 anys a la Conferència Episcopal Espanyola com a director del secretariat de la Comissió Episcopal de Pastoral, de la qual en l'actualitat n'és bisbe president. Cosa molt poc freqüent, un bisbe auxiliar que sigui president d'una comissió de la Conferència Episcopal de l'Estat.
és poc freqüent això, però en el cas del Sebastià deu tenir mèrits que li han sabut llegir els seus germans bisbes de l'Estat. A la Conferència Episcopal Tarraconense ocupa el càrrec de mitjans de comunicació social i creu, sobretot, creu molt en els mitjans, en la transparència, i està convençut que l'Església s'ha de saber explicar a tothom, però molt especialment als joves, amb els quals a Occident tenim els ponts de diàleg, llevat de grups molt particulars, una mica malmesos. Ells sent una preocupació per això. El 21 de març de 2009 és ordenat bisbe a la Catedral de Barcelona i esdevé bisbe auxiliar del cardenal arquebisbe, Lluís Martínez Sistac. Té publicats diversos llibres sobre catequètica, pastoral, família, joventut, i va rebre un encàrrec del cardenal Renato Martino i li va encarregar que des del vessant de la doctrina social de l'Església comentés els textos litúrgics dominicals dels 3 cicles, del cicle A, B i C, incidint especialment en aquesta mateixa doctrina social de l'Església que el bisbe Joan Carrera, de recordada i enyorada memòria, deia col·loquialment que és una de les cares més presentables que té l'Església Catòlica, la seva doctrina social. D'aquest ampli perfil personal, i si empenyeu a la web del Bisbat el trobareu molt més detallat, i a Viquipèdia no sé si té errors o no, però trobareu també moltes coses, i a la Conferència Episcopal Espanyola també. Per tant, jo he fet uns trets, no m'he volgut resseguir-ho tot perquè seria una mica pesat. Jo sí que vull posar algunes coses en relleu del seu perfil personal, que és sobretot la capacitat pastoral que té aquest bisbe. No estem davant d'un home de lleis, no estem davant d'un home de dret canònic, sense menys tenir els que són doctors en dret canònic, sinó estem davant d'una persona que es preocupa sempre per poder arribar a l'altre. Això el portarà a cercar sempre ponts d'entesa amb tothom, sense deixar de fer precisions quan cal, si creu que les ha de fer, però amb gran respecte per la persona que té al davant. És un home disponible, persona de gran disponibilitat. Sempre està disposat a anar allí on el sol·licitin. Ara les parròquies, ara moviments, ara actes d'església. I durant la seva etapa a Añastro, que és la seu, el carrer on hi ha la seu de la Conferència Episcopal Espanyola, durant la seva etapa a Añastro l'han reclamat diversos bisbes de l'Estat, molts, perquè fes tandes d'exercicis als seus capellans, cosa que ha fet, i ho ha fet sempre amb molta dedicació, amb molta estima, per als homes que han agafat el compromís del ministeri sacerdotal. Per acabar, és una persona plena de comunió amb el poble que serveix. En aquests moments, l'Església que peregrina a Barcelona. No és català, però és de les Illes, i en concret de Menorca, on la seva gent sempre ha tingut afecte i predisposició vers Barcelona, encara que els catalans, a vegades, els hi hem esgarriat alguna festa de Sant Joan. Resumint, és un bisbe que creu, un bisbe que espera, un bisbe que estima a tothom i molt especialment els sacerdots, religiosos, laiques i laics que serveixen l'Església que peregrina a Barcelona. I això ho resumeix el seu lema episcopal d'una manera molt clara. Vos, amici mei estis. Vosaltres sou els meus amics. Molt bona tarda a tots i a totes. Més que mai tinc que dir amics i amigues.
que el lema, els periodistes el dia de l'ordenació em van dir no fa falta interpretar aquest lema, es bo d'explicar. És una frase de Jesús que és de les que sempre m'han cridat molt l'atenció, perquè el tracte que ell té, o va tenir amb els deixebles i té amb nosaltres, és el tracte que crec que nosaltres hem de tenir els uns amb els altres. Moltes gràcies per aquestes paraules, exagerades també, perquè no hi ha que posar tant. Realment el treball és molt i ens hi hem de dedicar i crec que per això hem escollit i se'ns han encomanat també tantes coses. Encara esteu dinant, a mi em sap com a greu, perquè m'assembla allò del seminari quan dinàvem i un llegia. I semblava que no escoltàvem, però escoltàvem molt, molt. I és curiós que a vegades equivocacions que feia el qui estava en el púlpito, que deien, tots les enteníem. Si aneu a Montserrat i aneu al menjador també us tocarà escoltar el que es llegeix. Aquest bo costum i sa costum a hora de menjar. Ara sense esperar-ho, millor us toca fer i em toca fer aquest paper. Jo voldria desenvolupar en aquest moment aquesta reflexió que després podem obrir amb el diàleg sobre el compromís social dels cristians amb 5 punts. I diré 5 punts perquè diré 1, 2, 3, 4 i 5 i així sabem quan comencem i quan acabem. El primer punt és una frase que me la crec molt, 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 i la vull dir així de lapidària i curta. Creure no és un fet privat. Creure no és un fet privat. És una frase dita en negatiu, jo la diria en positiu. Creure és un fet públic, és un fet manifest, és un fet social, ja que diu la paraula que en aquest moment també hi entra dins el títol. Jo, per fidelitat i en plena comunió amb el moment que vivim a l'Església, just inaugurat l'any de la fe, vull deixar clar això de que la fe no és creure no és un fet privat. I només citant un fragment d'aquest document del Papa Benet XVI, Porta Fidei, el número 10, que diu: professar amb la boca indica al seu torn que la fe implica un compromís públic. El cristià no pot pensar mai que creure és un fet privat. La fe és decidir-se a estar amb el Senyor per viure amb ell, i aquest estar amb ell ens porta a comprendre les raons per què es creu. La fe, precisament perquè és un acte de llibertat, exigeix també la responsabilitat social del que es creu. L'Església el dia de la Pentecosta mostra amb tota evidència aquesta dimensió pública del creure i de l'anunciar a tots, sense temor, la pròpia fe. És el do de l'Esperit Sant el que capacita per a la missió i enforteix el nostre testimoniatge, tot fent-lo franc i coratjós. Està molt en la línia d'aquell document que jo aprecio tant i sempre el porto sobre, que és l'Evangeli Nunciandi de Pau VI, de l'any 75. Han dit poques coses noves després d'allò, perquè allà hi està pràcticament tot. I com que parla molt del testimoniatge sense paraules, i llavors parla del testimoniatge explícit, podem entendre molt bé quina és la missió d'un cristià enmig del món per dir que la fe no és un fet privat, sinó públic. Per això jo parlaré amb molta llibertat des de l'Evangeli, us ho dic sincerament, perquè és des d'allà on un tracta d'encarrilar la seva vida, i des de l'Evangeli persona que és Jesucrist. Jo no podria dir que tinc altre referent, no tinc altre referent. I amb aquesta llibertat en què ho dic i també amb la generositat en què m'escolteu, jo crec que és molt important que els que hem rebut el sacrament del baptisme, que tenim el do de l'Esperit, n'hi ha molts que no ho saben, això ens ha de portar a també professar públicament la nostra fe. Jo ahir me vaig trobar abans d'ahir anant a l'estació de Sants amb un taxista. Jo amb els taxistes podria escriure ja un minivolum quasi per les vegades que he agafat de les converses que hi ha. Te veuen d'aquesta manera i el taxista darrer em va dir, és que veig que vostè, clar, és capellà. Dic, sí, dic, sí que ho soc.
va començar a fer preguntes i després vam entrar com en confiances, allò que diu que li pot fer moltes preguntes, dic, totes les que vulguis, totes. Li vaig dir, ja li havia dit qui era. Però es va interessar molt pel tema de la religió, de les religions. En el cristianisme va matisar coses que jo em vaig haver de defensar també un poquet, perquè també tens dret a defensar-te. I va reconèixer que el cristianisme havia avançat molt més que altres religions, etc. Amb un diàleg molt fluid. I al final em diu, és que jo no sé si sóc ateu o agnòstic. I jo dic, ara hauria de començar una catequesi ocasional aquí, jo en aquell moment. Però em diu després, i jo dic, ja era el moment de baixar quasi, i ja li dic, miri, jo no ho sé perquè no li sé dir si és ateu o agnòstic, perquè vostè em diu que no creu en Déu, però jo crec que si un dia arriba a pensar vostè que Déu existeix, estigui segur que Déu se l'estima, li vaig dir jo. I me va mirar amb una cara i diu, potser podria ser que un dia ho pogués pensar en això. Bé, és una anècdota i és una anècdota molt corrent i molt senzill. Em vaig trobar una vegada amb un altre taxi, no us penseu que vaig sempre en taxi, però m'hi vaig trobar perquè també m'hi he trobat dins el metro i a l'autobús i si véssim de fer una xerrada sobre això empraríem tot el temps. Un altre que quan vaig entrar, abans de dir res, estava resant vespres. També hi ha gent bona pel món, tant si resen com si no resen, però estava resant vespres amb Montserrat i me va explicar molt que cada dia resàvem la pregària de Ràdio Estel que donava lo de Montserrat i que te trobes molta gent que jo crec que això és la nova evangelització. Jo crec que la nova evangelització va molt per aquest contacte directe, aquest tu a tu, que em pots parlar molt a una taula menjant, em pots parlar dins un taxi, em pots parlar dins l'autobús, en el metro, enmig del carrer, en casa d'una família, menjant una pizza. L'Evangeli no té fronteres en aquest sentit. Per això jo volia passar al segon punt, que l'he titulat, parlem del compromís social dels cristians, l'he titulat entre el meu jo en el centre i els altres. I vull dir amb això que això és una alternativa. Jo crec que per als cristians i crec que per tota persona a la nostra vida se'ns planteja un dilema, una alternativa, que és aquest. Soc jo al centre de la meva vida o vull que els altres hi tinguin cabuda? Soc jo al centre de la meva vida o vull que els altres hi tinguin cabuda? És una alternativa entre l'egoisme o l'altruisme, entre l'orgull o la caritat o l'amor. Cal, doncs, prendre postura. Tots sabem en consciència, cadascú sap per quina part s'ha decidit. Parlar del compromís social dels cristians, que és el tema que ens ocupa, és obrir-nos a una dimensió que expressa sortir d'un mateix per acceptar de bon grat que vivim en comunitat, que formem part d'una societat en la qual ens necessitem i molt els uns als altres. Mireu quina identificació més palesa manifesta el Concili Vaticà II en les seves primeres paraules a la Gaudium et Spes, que les estem repetint molt, la gent les està prenent de memòria, són 50 anys de dir-ho, però hi ha molta gent que les recorda. La joia i l'esperança, la tristesa i l'angoixa dels homes del nostre temps, sobretot dels pobres i dels qui sofreixen, són la joia i l'esperança, la tristesa i l'angoixa dels deixebles de Crist. I afegeix, i no hi ha res de veritablement humà que no trobi ressò en el seu cor. Res de veritablement humà. Aquest és el terreny del nostre treball. El beat Joan Pau II, parlant de l'espiritualitat per al segle XXI, va fer aquella preciosa exhortació apostòlica titulada Novo Millennio Ineunte. És una carta apostòlica, em sembla, per dir-ho amb precisió. Novo Millennio Ineunte, és a dir, el nou mil·lenni que ve. I va proposar una espiritualitat per aquest segle. Diu, això us servirà. I la definia, en primer lloc, com la capacitat de sentir el germà de fe i tot germà en la unitat profunda de Crist. I per tant, que l'altre és un que em pertany.
per saber compartir les seves joies i sofriments, per intuir els seus desigs i atendre les seves necessitats, per oferir-li una veritable i profunda amistat. Que l'espiritualitat tingui a veure amb una oferta d'amistat. Abans haurà dit al primer moment que el primer pas d'una autèntica espiritualitat és l'obertura a Déu, que és amor. I amb la mateixa mirada en què Déu ens mira, nosaltres també mirar als altres. També la definia, en aquesta espiritualitat, com la capacitat de veure primordialment allò de positiu que hi ha en l'altre. Si això ho féssim, allò de positiu que hi ha en l'altre, per acollir-lo i valorar-lo com un regal de Déu, que l'altre és un do per a mi, més que de ser un do per ell directament. Encara més, deia que aquesta espiritualitat és saber donar espai al germà, portant les càrregues els uns dels altres, citant la carta als Gàlates, i refusant, diu, les tentacions egoistes que contínuament ens assetgen i generen competitivitat, ganes de fer carrera, desconfiança i enveges. Dirà que l'espiritualitat de comunió, així com la defineix, fa que la caritat sigui veritablement el cor de l'Església. La caritat sigui veritablement el cor de l'Església. Per això demanar fer de l'Església casa i escola de comunió. És l'expressió, jo diria, totalment contrària de la resposta que dona Caín quan en el llibre del Gènesi llegim en el capítol 4 que Déu li demana què ha fet amb el seu germà Abel. I ell respon, què m'importa a mi el meu germà? Aquesta és l'alternativa. O una cosa o l'altra. Perquè la indiferència sol anar a favor d'aquesta darrera resposta, normalment. Tercer, el compromís social és inherent al seguiment de Jesús. La dimensió social del compromís cristià, dic, és inherent a haver descobert a Jesús i seguir-lo. No és una espècie de pròtesi o el preu que cal pagar com a impost d'un valor afegit. No és un afegit al compromís social, el que és un cristià. M'atreviria a dir que el compromís social del cristià no és una optativa enfront d'altres. És una crida, és una exigència que neix del mateix cor de la vocació cristiana, una característica intrínseca del seguiment de Jesús. Resultaria impossible ser cristià, pertany a la comunitat que celebra el memorial de l'amor i de l'entrega de Déu en l'Eucaristia per la humanitat i no donar-se gratuïtament a l'estil de Jesús i com a resposta agraïda a la seva iniciativa. El sol fet de ser cristià, el sol fet de ser seguidor de Crist, ja implica el compromís social, entès més com una manera de ser, com un estil de viure i no tant com el llistat d'un munt d'obligacions ètiques o d'activitats que es tracta de dur a terme. Per això, el fonament del compromís social és la caritat. La paraula agapé, és molt interessant aprofundir-la. Una vegada vaig sentir un programa de ràdio que es parlava de la caritat i una senyora va telefonar, va trucar, dient no parlin d'aquesta paraula que està passada de moda, va dir. I un altre per telèfon va contestar, diu, és que vostè no coneix què vol dir aquesta paraula. Ella la relacionava molt a paternalisme, beneficència, tot això que hem dit, de lo que hem anat superant amb tant d'anys. I això em fa pensar molt que hem de redescobrir aquesta paraula. És una paraula que després d'eros, l'amor eròtic, que el papa en parla, la Deus Caritas Est, i la filia, l'amor d'amistat, ve l'amor d'agapé, que és la caritat, que és l'amor de donació, l'amor d'entrega total, d'aquell que és capaç de buidar-se ell mateix, en definitiva, l'amor de Jesús que acaba ell a la creu. Per això l'Església veu la caritat com l'ànima i el suport de la solidaritat. Solidaritat ve d'un adjectiu, de sòlid, ara és un substantiu, però jo entenc sempre la solidaritat com l'amor sòlid,
aquest amor ferm. D'aquesta manera, tota acció caritativa manifesta la unió del cristià amb Crist, que no ha vingut a ser servit, sinó a servir i a donar la vida. Per això la caritat encoratja i sosté una activa solidaritat, que és la paraula que tothom entén, atenta a totes les necessitats de l'ésser humà. Una caritat així exercitada no tan sols per persones individuals, sinó també solidàriament per grups i comunitats. És i serà sempre necessària. Voldria dir que la caritat dins el compromís social del cristià no és una qüestió aïllada. Està unida a la natura íntima de l'Església, que s'expressa en una triple tasca. La primera és l'anunci de la paraula de Déu, l'evangelització. La segona és la celebració dels sacraments. I la tercera és el servei de la caritat. Totes tres estan totalment lligades, unides, formant una sola realitat. Són tasques que s'impliquen mútuament i no poden separar-se l'una de l'altra. Per això, per a l'Església, la caritat no és una mena d'activitat d'assistència social, que també es podria deixar a altres, sinó, ho diu el Papa en això, pertany a la seva natura i és manifestació irrenunciable de la seva pròpia essència. En aquesta família que formem els fills de Déu, no hi ha d'haver ningú que sofreixi per manca del que és necessari. És un imperatiu de la caritat. Però al mateix temps, la caritat supera els confins de l'Església. I tenim l'Evangeli que ens ho diu molt clar. La paràbola del bon samarità continua sent el criteri de comportament i mostra la universalitat de l'amor cap al necessitat trobat casualment, diu l'Evangeli. Qualsevol que sigui, no defineix aquesta persona, ni li posa un adjectiu, ni un qualificatiu. Estem, per tant, davant la radicalitat d'una forma d'actuar inusual per als temps de Jesús. Era enormement escandalós que Jesús dirigís aquesta paràbola als fariseus, als levites, als representants oficials de la religió. No la va dirigint als altres, anava dirigida a ells. Davant la urgència d'atendre una persona necessitada d'ajuda, cauen totes les barreres socials, polítiques, ètniques, religioses i totes les que es puguin construir. A Jesús li interessa molt fer veure que el que podia semblar més allunyat d'un a una bona obra és el que la realitza millor. Senzillament perquè davant l'alternativa de pensar en ell o en l'altre es decideix per l'altre arriscant-ho tot. Aquest matí sentíem un programa d'una tertúlia de ràdio que deien coses que a vegades hem dit molt. Tot aquest moment de crisi en què tothom lluita pel creixement i per tot, no hauríem de caure en la tentació d'avançar deixant altres a la cuneta. No podem avançar deixant gent a la cuneta. I a vegades a la nostra forma d'obrar és així. Jo no puc deixar de citar mai aquella homilia de Martin Luther King que en els meus anys adolescents, quan vaig llegir aquell llibre La fuerza de amar, estava en castellà aquell llibre, me va impactar molt i sempre he recordat aquella homilia que fa sobre el bon samarità. Quan ell s'imagina la pregunta que es farien el sacerdot i el levita camí del temple i la pregunta que es faria el samarità que s'atura. Diu que el levita i el sacerdot segurament es van preguntar davant aquell ferit, què em passarà a mi si jo l'ajudo? Això també es pot plantejar en plural. Què ens passarà a nosaltres si ajudem? En canvi, diu el samarità, bon samarità, es va fer la pregunta al revés. Què li passarà a ell si jo no l'ajudo? Quan en el despatx te venen persones aquesta mateixa setmana, jo me l'he hagut de fer unes quantes vegades, davant persones molt concretes, gent que feia 6 i 7 dies que no dinaven, que no menjaven, i dius, què se te planteja aquí davant? Realment, cada vegada que ens trobem en situacions extremes, com ara passa molt, aquesta pregunta sempre la tens davant i dius, soc jo el centre o vull que sigui l'altre el centre?
de tota la meva actuació. El papa Benet XVI, la Deus Caritas Est, diu una cosa preciosa. Quan diu el programa del cristià, és a dir, ens mostra ell totes les dimensions de la fe, diu el programa del bon samarità, el programa de Jesús, és un cor que veu. Aquest cor que veu, on es necessita amor, i actua en conseqüència. Per tant, es tracta de visió, es tracta d'observació, es tracta de contemplar amb els ulls de Déu, que és amor, tota la realitat, tota. El compromís social del cristià, com estem dient, ve imparat, per tant, per la caritat. Per això hem d'arribar a dir, com diu Sant Joan, Déu és amor. Aquest és el fonament. Qui exerceix la caritat en nom de l'Església mai no intentarà imposar als altres la fe de l'Església. És conscient que l'amor, en la seva puresa i gratuïtat, és el millor testimoni de Déu en qui creiem i que ens impulsa a estimar. El cristià coneix i experimenta aquesta força interior que l'anima. El cristià sap, diu el papa, quan és temps de parlar de Déu i quan és oportú callar sobre ell, deixant que parli només l'amor. Sap que Déu és amor i que es fa present just en els moments en què no es fa més que estimar. Això, dirà ell, ens porta a tenir el mateix parlar que Jesús, el mateix silenci, els seus mateixos exemples per ser testimonis creïbles. Passo al punt quart. Entre nosaltres, fent un aterratge a la nostra realitat d'aquí, aprofundint en el compromís social dels cristians, el Concili Provincial Tarraconense, probablement molts dels que sou aquí el recordeu i en teniu experiència directa, jo vaig intervenir en la preparació, que com que érem d'una altra província eclesiàstica, no hi vam poder participar. Però la preparació sí, perquè a Menorca, en aquell moment, que jo era vicari general, recordo, teníem 14 organismes de la diòcesi amb organismes de l'Església Catalana. Per tant, això de Menorca i Catalunya deu ser veritat, encara que allò que deies tu, si vas dalt cavall no hi ha problema. Quan vas a les festes dalt cavall poden venir qui vulgui, perquè amb el cavall ho domines tot. Si vas a peu ja és diferent. Però van participar moltíssim. Posa de relleu el Concili Provincial Tarraconense amb l'expressió compromís social, posa de relleu una església que sent el goig i la responsabilitat de fer arribar el missatge cristià a tot el país. M'ha impressionat molt sempre aquestes paraules. Diu, volem que el nostre llenguatge oral i escrit sigui senzill, clar, adaptat i entenedor, traspassat per aquella llum que porta l'alegria als cors i els abrus en descobrir Crist, Mestre i Senyor. Per altra banda, la convicció que no hi pot haver veritable evangelització sense el testimoniatge que té com a condició la unitat dels cristians, com a ànima l'amor de Jesucrist i com a cos l'atenció i la donació solidària als necessitats, als pobres, als marginats. Tot això és viscut per a nosaltres com un important signe dels temps. Paraula que treu el concili. És per això que volem que la nostra fe es manifesti en l'esperança i es realitzi en l'amor. Realment els que hi éreu allà, n'hi ha aquí que hi éreu, realment estàveu inspirats per l'Esperit Sant. Realment això funciona. Crec sincerament, per altra part, que el compromís social viscut a fons és creador de cultura, ja que la fe veritable tendeix a expressar-se com a cultura humana i humanitzadora. És molt clar el que en aquest sentit demana a cada cristià, eixamplant les dimensions de la seva acció. El cristià ha d'aportar a la nostra societat un estil de vida sobri, solidari, amb una visió positiva del nostre poble, d'alegria que es comunica, de gratuïtat, de compromís, de participació en la vida associativa i política, i també de llibertat davant els nous ídols socials. I quan parla del compromís social, fa una crida a una veritable conversió personal. Jo aquí voldria fer ara no només un himne d'agraïment i un reconeixement públic
de tota la dimensió social realitzada per Càritas. En aquesta oportunitat que se m'abrinda, jo voldria deixar clar que Càritas, com a església, té la missió de vetllar perquè la dignitat de les persones sigui el primer, la prioritat, i que per això ara mateix treballem en aquesta direcció a través de 4 línies. La dels valors, la primera; la segona, prevenir l'exclusió social residencial; la tercera, posant en marxa accions per l'ocupabilitat; i la quarta, engegant un projecte pilot per erradicar la pobresa hereditària. Pel que fa als valors, des de Càritas reivindiquem que sigui l'economia la que estigui al servei de les persones i no al revés, com ha estat fins ara. Ja és hora d'encaminar-nos cap a una economia social de mercat que prioritzi la persona i el seu desenvolupament humà. Hem d'aprendre dels desencerts de l'actual sistema econòmic i saber rectificar a temps les nostres conductes. Ja no n'hi ha prou en procurar que les coses es facin de manera legal. Cal reivindicar que es facin acomplint criteris morals, ètics i de justícia social. Amb aquestes premisses i per a ser concret, l'acció de Càritas diocesana es fa realitat a través de diferents programes. Són les Càritas de les 3 diòcesis de la província eclesiàstica. Programes que es concreten en 456 accions socials repartides per tot el territori per atendre necessitats de les persones més vulnerables i en risc d'exclusió social. Es tracta de programes d'acollida i d'acompanyament adreçats a la família, a la infància, programes de formació i inserció sociolaboral per la gent gran i les persones sense llar i en problemes d'habitatge, d'inserció social penitenciària, de migració, de codesenvolupament i per a persones amb problemes de salut mental. I les línies d'acció es desenvolupen en 3 eixos. El primer, l'acollida i acompanyament; el segon, la sensibilitat social sobre les situacions d'injustícia i la denúncia; i la tercera, la denúncia, que també hi és. Tot i que en aquests moments de crisi cal augmentar la sensibilització i la implicació pública i privada de la reconstrucció dels valors de la justícia social. I passo al darrer punt. El compromís social dels cristians davant la crisi econòmica. En aquests moments en els quals la crisi econòmica fa replantejar moltes coses, cal dir que el sector econòmic no és ni èticament neutre, ni inhumà o antisocial per naturalesa. La doctrina social de l'Església sosté que es poden viure relacions autènticament humanes, d'amistat i de sociabilitat, de solidaritat i de reciprocitat, també dins l'activitat econòmica i no sols a fora d'ella o després d'ella. És una activitat de l'home i precisament perquè és humana ha de ser articulada i institucionalitzada èticament. I això va des de la gent que ho diu en paraules més tècniques, que jo a vegades no les entenc totes, fins a la gent que t'ho diu en paraules més senzilles. Quan la gent vol dissociar aquest compromís, diríem, d'una economia o de l'organització econòmica d'una família o d'una persona, aquella persona que te ve a la sagristia un dia com em va succeir a mi i em va dir: avui, hora de predicar, predica de Jesús, i de la Mare de Déu. No ens toquis la butxaca. Això va ser una advertència, ja fa anys d'això. Però clar, la sensibilitat hi és, no toqueu temes que puguin incomodar-nos o que ens puguin fer pensar o que puguin ajudar-nos a canviar d'actitud quan realment estem instal·lats. Per això la doctrina social de l'Església ha sostingut sempre que la justícia afecta totes les fases de l'activitat econòmica, perquè en tot moment té a veure amb l'home i amb els seus drets. L'obtenció de recursos, el finançament, la producció, el consum i totes les fases del procés econòmic tenen ineludiblement implicacions morals. El Papa ho diu així a la Caritas in Veritate. Tota decisió econòmica té conseqüències de caràcter moral. Per tal de ser conseqüents, per tant, ens hauríem de fixar molt més en l'Evangeli. Pot haver-hi excepcions, però la conversió demana un procés lent i costerut. Jo vull dir molt clarament, crec que el que ens pot canviar
si encara ens hem de convertir molt més, és la trobada personal amb Jesús. La trobada personal amb Jesús passa sovint per moments d'indecisió, com la d'aquell jove ric que no accepta la proposta de ser autènticament lliure i es retira tot trist. Són dos moments en els quals Jesús li fa una proposta. Quan ell li ha demanat què tenc que fer per trobar sentit a la vida, o perquè la meva vida pugui tenir sentit per sempre, Jesús li diu, compleix els manaments, tens la llei, que la saps. I ell li diu, tot això ja ho faig. Era un bon noi, es veu. Però Jesús diu, un evangelista que se'l va mirar amb afecte, com un qui diu, mira, d'aquest en podem fer anava a dir un seminarista o un voluntari o una persona entregada. I ell li diu, mira, si vols ser més perfecte, aquest plus és el que ens defineix en els cristians. Si vols ser més perfecte, vés a vendre el que tens i ho dones als pobres. Fins aquí ho podem compartir en qualsevol persona. Això ho pot entendre qualsevol persona humanament, jo diria, disposada a treballar pels altres. Però Jesús després hi afegeix, després vine i segueix-me. Perquè aquest plus anarà augmentant d'una manera, ja ho sabem, quan te demana un poc i tu li dones un poc, no t'agafa la mà sinó el braç i tot, i t'hi tires de cap. Hi ha gent que ho està dient, ja no puc renunciar a tot el que m'està demanant. Per tant, aquí hi hauria, diríem, una postura, una cosa important a dur a terme, diríem, com a actitud personal, quan sentim aquesta crida. I ja vaig acabant. Per tant, agafant un altre tros de l'Evangeli, que la multiplicació dels pans i dels peixos, que a vegades ho llegim tan ràpid, però no parem en què va succeir realment o què podia pensar Jesús. Jo la pregunta que em venia és, amb quins pans comptem? I la pregunta la revertia així, què fem nosaltres? O què hem fet a Càritas? I perdoneu que sigui tan concret. Si s'ha pogut augmentar l'atenció i les prestacions econòmiques a les persones i famílies necessitades, ha estat gràcies al treball i a l'esforç conjunt de mossens, de comunitats cristianes, de congregacions religioses i de tots els voluntaris i assalariats de Càritas Diocesana de Barcelona. Si hi ha alguna cosa bona en aquesta crisi és que està augmentant la solidaritat de les persones i les famílies. Estem vivint casos d'autèntica generositat que les persones ofereixen el seu suport econòmic, el seu temps com a voluntaris i ajut en espècie. Avui mateix he acompanyat una noia a Càritas que ha vingut a demanar per ser voluntària. I quan veus una persona en carrera, que ha estudiat, i diu, me sembla que m'estan cridant en això, jo li hem dit, mira, demà hi haurà una trobada en què serem dels 10.000 que hi ha a Catalunya, potser serem 4.000 junts, que ens donarem la mà i ens animarem i donarem gràcies a Déu i ens apreciarem més. Perquè això és el camí, això és la multiplicació dels pans i dels peixos. Veiem com la nostra societat està afrontant més d'un 20% d'atur, que afecta principalment, ho sabeu, a joves i immigrants, amb l'ajut de familiars i d'amics, amb l'ajut d'entitats públiques i privades, amb l'esforç personal de superació. Les famílies són un element clau de suport en aquests moments als membres amb més dificultats. El senyor cardenal va voler que els regals dels seus 50 anys de capellà, ho vam estar tractant bastant, no anessin cap a la seva persona, que anessin a un projecte per ajudar a joves que estan en atur, i ja sabeu com això està caminant. Econòmicament, els donants particulars han cobert el 80-85% de la despesa ordinària i aproximadament un 95% de l'extraordinària pensada per afrontar la situació de crisi. I gràcies a l'esforç i al compromís de tanta gent amb la tasca de la nostra institució, aquest any lliurarem a les famílies més de 7,5 milions d'euros en ajudes econòmiques i necessitats bàsiques, com alimentació. Sobretot això entre Càritas, les Càritas parroquials, arxiprestals i tot el programa Caixa Pro Infància. Fixem-nos, per tant, com Jesús reconeix a l'Evangeli
aquell detall d'aquella dona pobra que a la porta del temple dona tot el que tenia. Jo recordo molt a la meva parròquia, em van caure les llàgrimes, quan després de dir una missa, i jo no volia normalment cobrar els estipendis, i si ens ho donaven, que era un donatiu, ho posàvem a compartir, una senyora gran, molt gran, treu aquella bosseta de plàstic, no era de pell, no, de plàstic, i tenia monedes a dintre, i me diu, pari la mà. I jo estava mig avergonyit de fer-ho, perquè no era això. Diu, no, m'ho ha d'acceptar. I me va tirar tot el que portava dintre. Jo vaig pensar en allò de Jesús. Mira, aquesta dona ha donat tot el que té. Tot el que té. I era una persona que l'estàvem ajudant i la podíem ajudar, però en aquell moment va voler fer ella també una col·laboració, encara que fos una petita cosa. Jesús això ho valora molt i diu, quan tothom ha donat del que li sobrava, ell ha donat tot el que tenia. Per tant, el qui vol anunciar Jesús ha d'estar atent a la realitat social que l'envolta i hem d'ajudar a superar la desproporció que hi ha a través d'una actitud de pobresa evangèlica, de servei incondicional en els més pobres. Perquè, parlant de desproporció, és allà on paradoxalment té lloc el miracle. Té lloc el miracle. Quan ens sembla que les coses no es podran solucionar, allà troben solució perquè hi ha gent que es dona i estima en tota generositat. I no vull dir quasi res més perquè trobo que m'estic passant. Vull dir lo darrer, si em deixeu dir lo darrer, i és que parlant de tot això, a la compendi de doctrina social de l'Església parla d'una virtut o parla d'una actitud. M'agrada dir virtut, ara deim valors, però sempre havien dit virtuts. Sempre havien dit virtuts, Virtus és força interior. Valor és el resultat d'un consens. També pot ser una força interior, quan en fem una força interior. M'agrada dir virtut. I parla precisament de la caritat social. Empra tres paraules, avui només me centraria per acabar amb aquesta. La caritat social parla de la caritat pastoral, referint-se a tot el treball pastoral de l'Església, que és aquesta força interior que te ve de l'esperit per donar-te totalment als altres, i la gent ho arriba a experimentar a la mesura que ets generosa. Parla de la caritat social, que és quan una persona sotmet el seu bé particular al bé comú, al bé col·lectiu, quan no es posa ell al centre de tot, sinó que té entranyes de misericòrdia, per dir-ho amb unes paraules ja gravades, i parla després de la caritat política, que també és important de cara a servir el bé comú des d'unes actituds i des d'uns plantejaments també institucionals. Per això voldria deixar aquest darrer aspecte, que quedés clar, només citant un tros del compendi de doctrina social de l'Església, quan diu que entre les virtuts en conjunt i en particular entre virtuts, valors socials i caritat, subsisteix un lligam profund que ha de ser reconegut cada vegada més. La caritat, restringida sovint a l'àmbit de les relacions de proximitat o limitada als aspectes més subjectius de l'actuar per als altres, ha de ser reconsiderada en el seu autèntic valor de criteri suprem i universal de tota ètica social. Entre tots els camins, inclosos els que es busquen i se segueixen per afrontar les formes sempre noves de l'actual qüestió social, el millor de tots és el camí traçat per la caritat. I Jesús això ho va dir molt clar, i la primera comunitat cristiana ho va entendre molt bé. Aquella lectura, sabeu, si jo no tingués caritat no seria res, encara que tingués o fos el més gran del món. Si no estimés, tot això no ens serviria de res. I acaba Sant Pau a la carta als Corintis dient és que l'amor no passa mai. L'amor no passa mai. Penso que se'ns fa una crida, jo diria des de la paraula de Déu, des de l'Església, des de la mateixa societat, a través de la qual Déu també parla de moltes i molt variades maneres, a ser testimonis d'aquest compromís social. Ho he dit moltes vegades perquè me va frapar molt una frase del bisbe Elder Cámara,
bisbe d'Olinda i de Recife, que deia, dirigint-se en particular a cadascú, pensa que potser tu ets l'únic evangeli que molts llegiran. Pensa que potser tu ets l'únic evangeli que molts llegiran, que no anaran en el llibre, però et veuran a tu que ets un signe d'aquest compromís social, que pensa més amb els altres que amb un mateix, però ho fa amb aquesta ardor que és l'amor que el fa actuar. I això no té límit. Quan un s'hi posa, no pares. Fins aquí, moltes gràcies per l'assistència. Sí, Cecília Bosch, de la Fundació Escó. Primer que tot, donar moltes gràcies a la Pere Tarrés per aquests espais i en especial a vostè per la pau que aporten les seves explicacions. No, ens ha dit en la seva introducció la importància de la comunicació. I al llarg de la trobada s'ha parlat reiteradament de la caritat. Jo, institucionalment, sempre ens preguntem com compaginar aquest mandat d'anunciar la bona nova amb el que fa una mà no ho sàpiga l'altra. I això és una cosa difícil de tirar endavant. Potser vostè en tindrà una resposta. Moltes gràcies. Tenim molt clar el que diu Jesús, que ja ho has dit, que la mà dreta no sabi a l'esquerra o l'esquerra a la dreta. És una qüestió de sinceritat, és una qüestió d'autenticitat, és una qüestió de no fer les coses per tu ser el centre de tot, me sembla que ho he dit. I realment, quan un ho fa, sap per què ho fa. Per altra part, hi ha la qüestió del testimoni, que sempre trobar l'equilibri entre proclamar la veritat, que la gent també té dret a saber quina és la veritat, a vegades donar unes estadístiques, com jo he fet, del treball de Càritas, o de quan se fa una obra ben feta, posar-la de relleu, o donar un premi, que això es fa molt. Càritas també va rebre un premi solemne del Parlament. Clar, això no és orgull, diríem, o no és un centrament, un recentrament en un mateix, és acceptar, a vegades sense esperar-ho o sense intentar-ho. Jo aquí posaria la força. No és que Càritas anés a exigir que donessin un premi o qualsevol. Per mi està un poc amb aquesta, en la intencionalitat. El reconeixement no el controles, com la crítica no la controles. Però que tu actuïs en tota normalitat, en tota sinceritat, en tota transparència, i sense aquest orgull o aquest posar-te el jo en el centre, crec que ja dona prou criteris per actuar. Senyor bisbe, primer moltes gràcies, soc Àngel Jesús Navarro, vostè ja em coneix, del moviment de centres d'esplais. Bé, també treballo dintre de l'àmbit de l'educació del món universitari. I avui dia que intentem, en l'any de la fe i en tots aquests moviments que fem els cristians per intentar aprofundir el que creiem, una de les coses que es planteja és l'evangelització, però el problema és que a vegades l'Església, o els que som gent d'Església, doncs ens veiem davant de la gent que tenim al davant. Jo parlo dels alumnes, que tenim creients i no creients, i dels membres dels esplais, que també en tenim de tot. Doncs moltes vegades quan es parla d'evangelització, a vegades se sent des d'alguns racons d'Església una actitud més aviat estranya, més aviat d'adoctrinament, de que si no són dels nostres no són res, no? I em falta aquest esperit del concili, de ser església acollidora, i d'església acollidora sense condicions, perquè quan un estima posa poquetes condicions. L'única condició és l'altra, com vostè ha dit, no? I jo li agraeixo molt que hi hagi bisbes com vostè que ens donguin sempre aquest esperit per tirar endavant. I no ho dic a gaires bisbes, per tant aprofiti aquesta avinentesa, perquè això no és costum. Malauradament, que m'encantaria que fos costum. Doncs a mi m'agradaria que ens digués alguna paraula sobre què hem d'entendre avui dia per evangelitzar, perquè segons on sentis qui parla, sembla que l'evangelització ha de ser una mena d'adoctrinament perquè algú tregui el carnet del meu partit, i a mi almenys no m'acaba de fer el pes aquesta mena d'evangelització. Per mi
evangelitzar, vull dir, d'una forma molt concreta. Jo crec que en el moment que vivim no és un moment de doctrinaments, no és un moment de tirar molt de contingut, tot i que en aquest moment se'ns demana molt que reflexionem sobre el credo, la professió de fe, que també és important això. És a dir, cap on ens porta tot això que creiem i com ho creiem. Però per mi la nova evangelització no és nova en tant en quant el contingut que transmet, sinó en tant en quant la situació, diríem, el marc, els escenaris, que diu els Instrumentum Laboris i Lineamenta del Sínode, els escenaris han canviat. I no pots aplicar el mateix mètode que aplicaves abans. Avui jo entenc que la nova evangelització és molt de tu a tu. És molt a partir de l'acollida personal de l'altre. És molt mal de fer dir coses per molta gent sense arribar al cor de la persona. Hi ha que arribar al cor de la persona. Jo la defineixo d'una manera, és una opinió meva molt personal, però jo crec que evangelitzar és oferir amistat. Que l'altre noti que t'hi aproximes, que l'altre noti que estàs per ell, que l'altre noti que l'interpretes bé, que l'altre noti tot això que volem que noti. Que entres dins el misteri de la seva vida, en certa manera, i el deixes entrar a la teva vida sense posar condicions, moltes. Però en aquell moment, és un poc allò que diu el papa Benet al final de la Deus Caritas Est. Hi haurà moments que haurem de parlar de Déu, una evangelització explícita. Diu, però hi haurà moments que haurem de callar sobre Déu. Diu, però aleshores que parli l'amor, diu ell. Jo crec que el tracte fa que les persones puguin entrar en confiança. I des de la confiança es pot dir alguna paraula. Bruno Forte, un d'aquests teòlegs, arquebisbe italià, que ha vingut per aquí a vegades, Bruno Forte diu que no es pot evangelitzar si no és des d'un clima d'amor. Des d'un clima d'amor. I això des dels primers anys de la vida, diríem, fins al darrer alè. Des dels primers anys de la vida fins al darrer alè. A vegades hi ha experiències personals, i els que sou aquí probablement tots hi hem passat, experiències des de clima d'amor, com poden ser els pares. Quan hem après a pregar? No quan ens han fet aprendre de memòria unes paraules, que això també ho han hagut d'aprendre, però quan el teu pare te diu així és fluixet, jo tenia 6 anys i et diu ara parla amb Jesús, que amb ell s'hi pot parlar. T'ho diu una persona que t'estima, no t'ho diu una persona que t'imposa una cosa. Clar, allò, dius, deu ser important. M'ha servit per tota la vida. Perquè després ell també et demanava, i què li has dit? Al vespre del mateix dia. I després em va dir, i què t'ha dit? Sempre m'estic demanant si jo som una persona de pregària. Perquè crec que és el secret de tot el que estem dient, que és la relació directa amb Jesús. Per això vos he dit que n'he volgut parlar amb molta naturalitat de l'Evangeli, perquè crec que allà hi tenim la raó de tot això. Per tant, per mi evangelitzar avui és apropar-te a l'altre, no esperar que vingui, sinó tu anar allà on és, i això apliquem-ho a tot. Jesús no va dir espereu que vinguin, va dir aneu i prediqueu i feu deixebles. Ara això sí, jo estic amb vosaltres cada dia. Estic amb vosaltres cada dia. Tu i un va confiat. Ja em poden venir de maldonades o el que sigui, però un va confiat. No sé si ho he aclarit molt, però... Hola, bona tarda. Soc la Maria Xinxó de RAC1 i jo li volia preguntar per una qüestió d'actualitat. Sé que ha parlat també de la crisi econòmica, que potser segurament és la qüestió més important, però també m'agradaria parlar-li d'un altre tema. Hi ha un sector de la societat que reclama una posició ferma i clara dels bisbes catalans enfront a la independència, a la possible independència de Catalunya. M'agradaria doncs, que vostè ens fes una valoració en aquest sentit. Gràcies. T'agraeixo molt la pregunta, però no la puc fer en aquesta valoració perquè no és el tema d'avui. Me sap greu, però no és el tema d'avui.
Yo soy de la Fundación ARED y yo tengo muchos problemas, pero bueno, este toca hoy. Yo fundé la entidad porque yo soy creyente, pero la dificultad con la que nos encontramos muchas personas como yo, que hemos creado entidades y que no pertenecemos a la Iglesia, bueno, a ver, no sé, me estoy liando, ¿verdad? Institucionalmente. Eso. Pero que somos laicos y yo, cuando yo fundé la entidad, una de las internas con las que fundé la entidad, dos, encontraron un Cristo en un contenedor y me dijeron que no lo sacara nunca porque el día que lo saque iría a quiebra, Aret. Y yo todavía a quiebra, o sea, arruinaría la entidad. Sí. Entonces, ese Cristo siempre ha estado en un despacho. Intenté ponerlo hace poco en el salón, en el comedor social, tampoco entra. Y ahora está en un rincón del despacho de la directora. A mí me hace sufrir, no sé el motivo por el que me hace sufrir, pero yo creo que tendría que tener alguna solución. ¿Cuál cree que es la solución? Sacarlo no, porque estoy segura que se va a quiebra, porque es quien mantiene la entidad. Jo crec que planteja la qüestió dels símbols i dels signes religiosos. Deu ser això. Hi ha hagut no creients i ateus que han tingut el Sant Crist posat en el despatx, a la seva taula, dient que és un signe que depassa les decisions pròpies de cadascú, perquè és un signe, és un símbol de la humanitat, és un símbol de l'entrega, de l'amor, de la donació. Clar, després cadascú ho accepta o no ho accepta, en això. Durant la guerra me van contar d'allà que el Sant Crist, l'Ajuntament el tenia dins el calaix de la taula de l'alcalde i li van anar a protestar. Com és que no el tires o no el cremes? I ell va respondre, diu, mira, aquest no cobra i no fa cap mal. Va dir, bé, perdoneu el bon humor, però és això. De dir, a vegades fem problemes de coses que dins una societat, diríem que majoritàriament és cristiana, penseu que el 90% està demanant l'entrada a l'Església catòlica i podem dir que és laica la nostra societat? Jo m'ho demano molt sincerament en això. Potser col·lectivament ho hem de dir que és laica perquè han de ser oberts i de respecte a tots, però les persones no ho són i això t'hi trobes per tot on vas. Quan parles amb algú que no es manifesta creient i tal, a poc a mesura que vas entrant, arribes molt a les arrels i arriben a reconèixer moltes coses també, amb molta humilitat. Per això a vegades la impressió que es té de fora, diríem, del que està passant, no és igual que la que es té des de dins per la gent que ho viu. És molt diferent. Ara jo crec que en un cas com el que diu s'haurien de posar d'acord amb els símbols quin paper fan dins una institució també i posar-se d'acord. Posar-se d'acord. Por esto. Esto ja és més serio. I va perdre. I va perdre. Mira si estan les coses també, Sí, sí. Una darrera pregunta. Qui? Qui? Jaume Lanaspa, Fundació La Caixa. Volia primer de tot agrair-li l'esment que ha fet del Caixa Pro Infància mitjançant el programa que col·laborem amb Càritas. Ens sentim molt orgullosos de fer-ho, com és natural, com era previsible. I a part d'agrair-li l'esment, volia fer-li una proposta ingènua, probablement ingènua. Vostè ha parlat de que un client seu, entre cometes, li diu, parla de Déu, de la Verge, però no parlis de la butxaca. Una proposta és, donat la situació en què estem i el patiment de molts dels nostres germans, l'Església no podia adoptar una posició, ja que tenia autoritat moral, sortosament per fer-ho, no podia adoptar una posició més proactiva, que és una mica de la coartada de la compassió.
com que home, amb la compassió està molt bé i és una gran virtut, és un valor, bueno, potser fins i tot una virtut, i amb això ja complim. Home, no podien demanar, no podien exigir un pas més, no hi ha prou la compassió. Tenim l'obligació col·lectiva, tenim tots plegats l'obligació de resoldre, d'ajudar a resoldre la situació actual, i l'Església hi pot jugar un paper. La proposta seria aquesta. Poden ser més agressius, si em permet Jo l'expressió. crec que ho estem fent, i des de fa molt de temps, i si una crítica ens fan és que sempre demanem diners, per altra part. Vull dir que també passa això. Ara jo crec que donant comptes de les coses com estan, realment de la participació de tots, de les contribucions de tots, ajudem a que realment la gent prengui consciència de que ha de participar. És la qüestió de la comunió de béns que s'ha de plantejar cadascú. Jo no m'he volgut estendre molt més textos de la paraula de Déu, però si agafem el Fets dels Apòstols, que van entendre ells de la manera com havia de funcionar la societat. Mira, senzillament, que havien d'estar units, que havien de participar dels béns en comú, que després deien anaven a vendre el que tenien i ho donaven perquè ho repartissin. Sembla que això després va ser molt difícil complir-ho. Que pregaven junts i que partien el pa junts, que celebraven l'Eucaristia junts. És a dir, això de fer un signe des de Jesús, que ens l'ha encomanat ell que el féssim, de trencar el pa i repartir per poder compartir, diguem-me si això, m'ho va dir un a mi, diu, això és la solució del problema. I la teniu. Els mils i mils i mils que cada setmana o cada dia o cada diumenge fem aquest gest. Això com ens implica? Per això el Papa, la Deus Caritas, es diu que l'Eucaristia té una implicació social, que no es pot deixar tranquils després de fer aquest gest. I encara diu més, i a més si combreguem junts, quedem molt més implicats els uns amb els altres. Això s'ha de llegir des de la fe, s'ha d'entendre molt el sentit de l'Eucaristia, però no fem una comèdia, ni és una representació teatral, això. Això ho fem de cor i de veritat, perquè volem precisament que la nostra vida sigui signe d'això i expressió d'això. A l'Eucaristia, quasi bé, quan fem això hauríem de dir ho fem perquè la vida ho fem i ara ho celebrem, i ho fem perquè ho volem fer, i ho volem fer millor. Cada Eucaristia hauria de ser com un revulsiu social amb aquest aspecte. Que la paraula de Déu t'entra, la vas meditant, per això he parlat de la pregària i la importància de la pregària. Altres diran meditació, altres faran una estona en silenci, altres faran ioga, farà el que sigui. La mediació no és lo important és la connexió i entrar realment amb el misteri. Llavors una persona, quan ha entrat en aquesta realitat, que això demana silenci, demana moltes coses, és capaç de ser un revulsiu social després. Gandhi deia, me va impressionar molt això, Gandhi deia del pare Damián de Veuster, sabeu l'apòstol dels lleprosos, deia, me t'he admirat aquest home el que fa, anar-se'n a una illa, estar amb els lleprosos, que acaba sent lleprós. I Gandhi estava admirat, sabeu qui era Gandhi també, però deia, diu, però tenc un interrogant, m'agradaria saber quin és el secret de tanta generositat. M'explico? Volia saber el per què de tot això. Quin secret hi ha? És a dir, quin motor mou a que aquest home faci això? I això és allà on moltes vegades no arribem. La qüestió dels compromisos socials, de les donacions, les entregues, tot, passa molt a un nivell d'intercanvi de béns, materials moltes vegades, pel que són els béns espirituals, el que significa el cor, l'entrega de la persona, això és el més gran que hi pugui haver. I per la fe hi hem d'arribar en això. Per això dic que molt d'acord que hem d'insistir més, però hi ha gent, jo ho deia per això, perquè hi ha gent que se'ls incomoda que tinguin que canviar algunes actituds de la seva vida quan és la paraula de Déu. Jo he tingut gent que a la sacristia han vingut a dir-me això no ho diu la paraula de Déu, i hem obert el llibre, el leccionari, i hem llegit junts la paraula de Déu, i diu, sí que és cert, ara ho veig que sí que ho diu. Però així és, Això vol dir que ho han escoltat. I era precisament aquest text del Fets dels Apòstols quan diu que els primers cristians ho tenien tot en comú. I l'estil de vida que ells adoptaven.
Per tant, jo crec que sí que hem d'insistir. Sant Pau diu oportunament i inoportunament. Per obligacions d'horari i d'agenda del nostre convidat hauríem de tallar les intervencions. N'hi ha dos de demanades, demanaria molta brevetat. Jordi Roglà de Càritas. Li voldria dir dues coses. En primer lloc, agrair-li que hagi vingut i felicitar-li per la seva proximitat, per ser tan proper, de forma tan cristiana com humana. Vostè ens transmet pau. I li voldria dir que potser que vostè no és tan conscient, però jo li diré que si algú considero és, sisplau, no oblidi que el necessitem. Gràcies. Gràcies. Aquí baix, aquí darrere. Sí, Hola. ho veig. Soc Eduard Sala, soc el company de les Filles de la Caritat. Tenim molt poc temps. A vegades penso que amb Déu no m'hi tracto directament. Jo he arribat a Déu a través de Jesús. No? Bueno, és que és així, eh? Sí, queda clar. A Déu l'intueixo. No? I quan vaig llegir per primer cop la carta encíclica de Deus Caritas Est, que vostè l'ha citat diverses vegades, que penso que és absolutament genial tota la primera part, és d'aquelles que fa ràbia de llegir-la perquè m'hauria agradat escriure-la jo, diguem, no? Perquè ostres, molt bé, i la segona part és molt útil per tots els companys que estem a la part diguem més executiva del que és la tercera pota de l'Església, que és la caritat, aquest amor total. No? És tremendament útil, però també em va sorprendre el que era el cardenal Ratzinger, que no ens feia gràcia a molts de nosaltres, quan també treu la segona, que vostè també ha citat, que és Cartes in Veritate. No? Sí que l'he citada, sí. Relacionat amb el que vostè deia i associant-ho a les dues cartes encícliques, penso que perdem una gran oportunitat. Quan vostè ha citat el senyor Bruno Forte, quan deia no es pot evangelitzar si no és un clima d'amor, crec, i també ha citat vostè a l'última part de la carta encíclica Deus Caritas Est, perdem l'oportunitat de callar com a església, i parlo de la meva comunitat parroquial, dels companys de Caritas que són família, de Filles de la Caritat i de totes les entitats d'església que estem aquí. Perdem moltes oportunitats per parlar abans que toca. O sigui, abans hem de crear aquest clima d'amor que vostè comentava de Bruno Forte, abans de parlar de Déu hem de trametre aquesta alegria profunda que dona el missatge evangèlic. No? I aquí l'epifiem. Jo penso que com podem fer per aprendre tots, a callar més, i estimar i trametre aquesta esperança de Jesús, que, ospa, què ens costa callar una mica més? No? I això no sé com ho hauríem de fer, però ens equivoquem en el to. Això demana un llarg aprenentatge, també, i molta humilitat, sobretot, molta humilitat. I per mi dos canals serien a nivell personal, que un ho vagi aprenent i saber quan ha de parlar i quan ha de callar, i que ho fem també a nivell institucional, a nivell col·lectiu, comunitari també. Perquè avui el gran problema també és que la gent va molt sola i necessita d'altres. I una comunitat també pot viure la mateixa experiència. Una comunitat tota ella orant i en silenci pot rebre molt, perquè està a l'escolta. I el diàleg només és possible si abans és escoltat. I jo crec que Jesús se'l pot escoltar, ho deies molt bé, la relació amb Jesús. Jesús diu, el qui em veu a mi, veu el Pare. Però després també va dir, tot allò que feu un d'aquests a mi m'ho feu. I aquí ens ho va posar tot clar. Perquè com arribem a Jesús? Mira, el tenim, vaig tenir fam i em vau donar de menjar, vaig tenir set, estava despullat, i em vau vestir a la presó, em vau visitar, etc. Clar, on trobem a Jesús? Jesús no se'l troba així. Sacramentalment el trobem a l'Eucaristia, però Jesús el trobem fonamentalment també amb el germà. Aquí ens hi hem de genollar i per això Jesús va rentar els peus. Com el gran signe de dir, per aquí de començar la cosa. I després va demanar, que m'heu entès quan he fet això? Que els apòstols van entendre quin era el seu secret, per què ho feien allò. Perquè per la vida no s'hi pot anar dominant i marginant a la gent, sinó servint i donant la vida. Això ho he dit abans.
però jo crec que això és el distintiu d'un cristià, d'un seguidor de Jesús. És que clar, el tema era el compromís social dels cristians, i jo per això en aquesta paraula li he volgut donar també tota la força, no només el compromís social, que dic és una sola cosa. Per mi no concep una cosa sense l'altra. Gràcies. Bé, a mi com sempre em toca donar les gràcies, sobretot a vostès per haver participat i animat el debat, que és la raó de ser d'aquest tipus de convocatòries, al presentador i també, òbviament, el nostre ponent. Fa poc va escriure que l'Església havia de sortir dels cenacles i trepitjar el carrer, i jo crec que ell és un exemple de que predica ell mateix amb les seves conviccions. Moltes gràcies a tothom i fins una altra.